Mallorca amb dues cares molt dispars ha aconseguit sortir en vida de la seva visita a Sunderland. La fosca s'ha vist a la primera meitat. Bastanta feina per a Dominic Graif, titular avui, i molt poca per a Patterson a l'altra porteria, amb el conjunt anglès dominant de principi a fi els 45 minuts. Al minut 2 arriba el primer avís dels Black Cats, però la següent jugada a l'avís es converteix en cop de realitat. Mala sortida de Graif i gol a play de Semedo. Totes les ocasions de perill són per als locals, sobretot a pilota aturada, sigui de falta o de corna, en què Graif torna a deixar clar quin és el seu punt dèbil. El Mallorca no sembla trobar la tecla per capgirar la situació, fins que l'equip se'n va a vestidors. Aguirre aconsegueix recompondre l'equip, que ja des de l'inici del segon temps surt per la remuntada. El Mallorca avisa pràcticament en el primer atac del segon 45 minuts i a la següent jugada Murici dona el cop de gràcia. Gran gol de cap del kosovà que ja en suma 4 en aquesta pretemporada. Ara són els mallorquinistes que tenen la pell pel mànec. Murici, Morlanes i Amat tenen el segon, però cap dels tres aconsegueix avançar l'equip al marcador. El Sunderland, amb tímides arribades, tampoc és capaç de trencar la igualtat i, per tant, al final dels 90 minuts, anglesos i mallorquins tanquen un nou partit d'estiu sense patir una derrota.